Ja sabeu que ara a Twitter s'ha d'anar molt en compte amb el que se diu. Segons que deis, podeu ofendre a uns o uns altres estant en el mateix barco. Bé, menys que sigueu espanyols, que no ofendreu mai a ningú, perquè Espanya està per damunt de tot. Espanya és un país amb una història... Ja existia en temps de dinosaures. Mira, calla, que no sigui per això que a vegades paresquin una mica prehistòrics. Aquí a Catalunya cada vegada estem més dividits. Ja ho deia aquell home que viu darrere un bigot fictici. Antes se dividirà Catalunya que Espanya. Joder, com a polític i persona una puta merda, ara com a pitonisso han de reconèixer que té el seu punt. Ara mateix hi ha una batalla campal a Twitter entre seguidors d'Esquerra i seguidors de Convergència. No, calla, ara no és Convergència. PDeCAT, no, tampoc, Junts per... És igual, entre seguidors d'Esquerra i seguidors d'en Puigdemont. Que si tu dius això, que si dius l'altre, que si en Pujol, que si aquí, que si allà... Joder, estic fins als collons, estic cansat, estic fart de tanta tonteria i tants retrets. És escolmo, això ja. Mira, no sé que sigui una campanya encoberta de tsunami democràtic per despistar l'enemic. El problema és que tal volta acabarem nosaltres més despistats que un de vots demanant democràcia. Estan dividits com estem, com cony hem de demanar una taula de diàleg amb el govern. I si anem en aquesta taula que hi anirem dividits, mira, ja està, jo propos que hi anem amb en Ramon Cotarelo i Antoni Soler. Ara mateix són les dues veus més crítiques i constructives capaces de banderar el projecte de Catalunya. A més, que si hi anem amb Antoni Soler tenim una cosa a favor, que si un del govern diu una cosa que no mos interessa, bloqueo al canto. El problema és que tal volta mos quedarem més sols que na Letícia Sabater en un dels seus concerts. I si no, sempre mos quedaran a Marta Pascal i el seu nou partit, el Partit Nacionalista de Catalunya, que si jugam una mica en les seves sigles, són una cosa així com PNC. Marta Reina, amb què estaves pensant quan vares posar aquest nom? Mira, jo te faig una proposta humil, però te la faig. Li podem dir PNCAT, i així aprofitant per crear la denominació d'origen de les titoles de Catalunya. La seu social ja la tenim, Espolla. A més, que amb aquest nom ja sabeu, tot el que puja baixa, com Ciutadans. I això de PNCAT me fa l'efecte que no és del tot encertat. A no ser que sigui per fer política ràpida. Ja sabeu, entrar, trincar, col·locar uns quants amics, anar-se'n i porta giratori. En qualsevol cas, en el pas que anam, això té pinta d'acabar d'aquí 100 anys. O més! És per aquest motiu que jo tinc el nom ideal de la persona que faci de relator entre les converses del govern i Catalunya. En Jordi Hurtado.